Aquests premis estan organitzats per l'Ajuntament de Sant Adrià de Besòs. La producció i direcció s'ha fet des del Servei de Relacions Institucionals i Protocol, i en el procés d'elecció i elaboració ha participat i coordinat les entitats, la Regidoria de Participació Ciutadana, que pertany a l'àrea de l'alcaldia. Perquè ens detallin el procés de com ha estat, demano la presència a l'escenari de la senyora Isabel Marcuello García, presidenta de l'àrea de Ciutadania. Magnífic, estupendo, millor, impossible. Bon dia, alcalde, companys, companyes de la Corporació Municipal, guanyadores i guanyadors, entitats i associacions, amigues i amics, benvinguts a la 6a edició dels Premis Ciutat de Sant Adrià, la festa de la participació ciutadana. Deixeu-me que comenci abans d'entrar en matèria per demanar-vos un favor. Us demanaria que fem un fort aplaudiment a una persona que avui no ens pot acompanyar. Està malalta, és la nostra cap de serveis, la Maria Merino. Fa molts mesos que està de baixa, una malaltia li impedeix estar avui aquí, ha passat el quiròfan, però estem segurs, el nostre equip, tots vosaltres, les entitats, les associacions que la coneixeu molt bé, que segur, segur, segur ens respondrà i ben aviat la tindrem entre nosaltres. Va per tu, Maria, avui aquests premis de Sant Adrià. Parlàvem amb algun dels presents, i us ho dic així, perquè confio també amb alguna, amb el Tito Carme, precisament per una estona, que ja fa 6 anys d'aquella primera festa, o sigui, de la Festa Major, en el 2008, com quan començava, en els Jardins del Mig, que ens van lliurar els 10 premis Ciutat. Com passa el temps, oi? Allò va ser la primera vegada que la Corporació Municipal, en representació de la ciutadania, volíem agrair a tots els seus conciutadans i entitats el treball que feien, i que mai se'ls havia reconegut públicament. Mai se'ls havia reconegut la vostra feina, la vostra tasca i la vostra dedicació. Recordo que en aquella intervenció en el 2008 vaig dir que ni eren tots els que hi eren, ni eren tots els que estaven. Després de 6 anys encara falten moltes persones i entitats per reconèixer. Per això espero, i és el meu desig, i ho dic de veritat de tot cor, que hi hagi moltes, moltes edicions futures per poder seguir reconeixent la vostra tasca. Aquesta festa ja està instaurada. Nosaltres, els polítics, anirem passant. Les vostres juntes també renovaran, però les associacions, les entitats, aquestes perduren, fan gran la ciutat. I encara vindran de noves, segur que sí. Com a responsable de la Regidoria de Participació Ciutadana, em sento molt orgullosa de tenir, molt, molt orgullosa de tenir a la nostra ciutat la xarxa associativa que tenim. M'heu sentit dir-ho moltes vegades. Amb un ampli ventall d'actuacions dels diferents àmbits, l'esportiu, el cultural, el solidari, el de la gent gran, el de salut, el sindical, el social, el de la dona, etc., etc. Més de 200 entitats i associacions actives i que representen el tarannà dels ciutadans adrianencs. Doncs com diria una gran amiga meva, la Maria, aprofitant la benentesa, és el millor moment per explicar-vos una petita història al respecte. La nostra història, la de l'associacionisme, perquè avui és la festa de les associacions, la vostra. Corria l'any 1886, quan un grup d'amics es troba i decideix formar el que diem l'associació. Es deia la Recreativa Adrianenca. Aquesta associació era el punt de trobada per organitzar activitats recreatives i veïnals. Va ser la primera inscrita de la que tenim referències de forma oficial. Els anys següents d'aquest fet, Sant Adrià va perdre la seva identitat com a poble, ja que un Real Decret del 1929 feia oficial la desaparició del municipi
i el seu terme municipal, repartit entre Barcelona i Badalona per l'eix del riu Besòs. Ara segur que us en recordareu, us vindré a la memòria que alguna vegada fa poquet ens va passar el mateix, estàvem en la mateixa disjuntiva, quasi gairebé que Sant Adrià podia tornar a desaparèixer i ens vam constituir en ciutat, us en recordeu? El poble mai va acceptar aquest decret i va aconseguir la paralització del mateix, que finalment a l'abril del 58, en una sentència dictaminada per el Tribunal Suprem, anul·lava el decret de Sant Adrià i llavors tornàvem a existir oficialment. Els anys següents, Sant Adrià va créixer demogràfica i econòmicament. Les entitats començaven a crear-se i a poc, amb la bonança del moment, els ciutadans es trobaven per fer activitats recreatives. A principis del segle XX, amb tots i amb molts esdeveniments i molta més població, Sant Adrià ja no era aquell petit municipi de Conreus i entra en el procés de creixement industrial per les obres del ferrocarril metropolità, per l'Exposició Universal de Barcelona i el 33, el ferrocarril para per primer cop al municipi, tot una festa per als adrianets i adrianenses d'aquell moment. I també podem fer memòria històrica aquí, eh? No fa tant. També vam aconseguir entre totes i tots parar que paressin els trens aquí a Sant Adrià quan van voler doncs, treure'ls. Us en recordeu, oi? També és participació ciutadana. A la marxa dreta, a la mina i a la catalana es van aixecar berenadors al voltant de les fonts d'aigua, conegudes com a mines. Amb els moviments migratoris dels 60 apareixen els nous barris, el Besòs, la mina també. Un procés d'industrialització arriba al punt més àgil, comptant amb 14.000 habitants treballant en aquest sector. FECSA, Hidroelèctrica de Catalunya, la CELO e IPESA. Sant Adrià es feia gran i la seva població s'organitzava i avançava en clau territori. La societat civil s'organitzava. Amb la mort del dictador, comença un període de canvis polítics a nivell municipal. Es fa palesa d'una major preocupació per la ciutat i pels seus habitants i que la porta cap a un canvi de fisonomia. Amb el reordenament del territori, amb la connexió entre els dos marges del riu, amb la creació de nous parcs. Però els canvis no només han estat urbanístics, sinó també amb les persones, aportant millores i amb l'impuls de les associacions. Les entitats comencen a fer propostes, a voler participar activament en la vida social del municipi. Ara també fa just 10 anys del Fòrum de les Cultures, que va ser un nou impuls per la ciutat. Els adrianencs van participar en aquest event tan important per a les relacions humanes a través de les cultures de la pau i del món. De la mà d'una altra associació com a coordinadora, la de les Barrancs d'Aire, fins i tot amb la presentació dels dos nous llegats, us en recordeu? El Pau i la Musa. Més tard també apareixerien el Mesut, el Mesut i la Coqueta. També hem volgut recuperar la nostra història a través de les associacions que treballen els signes d'identitat de la ciutat. Qui eren els passadors que ens feien? D'on ve l'art? Què són les tres xemeneies? Altres recupereu la història de la cultura tradicional del país, puntaires, foc, timbals, dansa, ball, música. Altres ens mostreu ens mostren les seves cultures, ciutadans i adrianencs vinguts d'altres llocs del món, però que estan aquí. I altres com aquest, en aquests dies, ens mostreu la cultura de la germandat, o d'altres tradicions com la dels pessebristes de Sant Adrià i que amb ell ens mostrem oberts a la resta de ciutats. Altres comenceu tots junts ara, com els castellers de Sant Adrià, la cofradia dolorosa de Sant Joan. Altres recupereu la història dels diferents barris de la nostra ciutat. Quan parlava dels projectes i de les propostes que ens feu arribar, no em puc deixar de banda la inquietud que vau mostrar algunes associacions per la celebració del mil·lenari de la ciutat, a partir de diferents iniciatives que ens posen a tots en marxa, una banda del riu i una altra, tots plegats, tots junts, que és quan sumem, que és quan tenim la força. Magnífic, participació ciutadana un altre cop. I també ens són sensibles quan hem d'ajudar a través de la solidaritat a visibilitzar malalties, en aquest cas la ELA, us en recordeu l'any passat? Una sortida, una proposta, una iniciativa de l'amiga i veïna Reisabel Rojas, de la Plataforma d'Autonomia Personal, ens va donar una gran lliçó a tots i a totes. Si ella podia, la resta no podíem ser menys. I tornàvem a treballar tots plegats per una bona causa justa.
i hem treballat tots plegats, com us deia, pels nostres veïns i veïnes més desfavorits en l'actualitat per la maleïda crisi. Hem aportat, heu aportat, cadascun de vosaltres el teu pogut, participant activament en les campanyes d'aliments solidaris des de l'Ajuntament, aquestes que tenim posades en marxa, amb el menjador social de la ciutat, en les campanyes de Cap Nen sense joguina. Això també és participació ciutadana i en majúscula. Hem fet participació incorporant les noves tecnologies a través de la web, votant icones, imatges del mil·lenari, traspàs del monument de la Sardana, però també en forma presencial, amb les consultes ciutadanes, les tres ximenees, l'últim al carrer Goya. Hem visualitzat les dones al llarg de la història, canviant els noms i donant-li noms als carrers del nostre municipi, un cop també a través de consultes i peticions d'entitats de dones. Ara sortim i ara tenim dues propostes més per desenvolupar. Sortides de vosaltres, de dues associacions, una de la mà d'ACAF, dones que pateixen fibromiàlgia. En aquest cas, respectarem molt la seva decisió, perquè ens havíem posat en marxa, però lamentablement el seu temps no és el mateix que el nostre. Per tant, respectarem quan elles estiguin llistes i preparades per tirar endavant aquesta campanya de visualització de la fibromiàlgia a la ciutat. I una altra, que segurament ja us va sonant. De la mà de les Batensaire, del grup de bastoners, sabeu de què parlo, oi? Sant Adrià, el 5 de juliol, serà el centre de la cultura tradicional catalana, trobada nacional de bastons, a la ciutat. Sant Adrià, ciutat bastonera 2014. Hem començat a treballar tots junts, tots plegats, entitats, la pròpia coordinadora, l'Ajuntament, amb els recursos econòmics d'altres institucions per a aquest event gran de la ciutat. Apunteu-vos, us necessitem, necessitem mans, voluntaris. Més de 3.000 persones ens visitaran, més de 70 colles bastoneres de fora i les nostres, les que s'estan preparant ja des de cada un dels barris. Explosió de color, de música i de dansa popular. Tot es viurà aquí a Sant Adrià. Un altre gran projecte de ciutat, una altra gran trobada. I no només fem actes d'aquest tipus, també reivindiquem els drets, el treball, les millores dels barris de la comunitat. Ja està instaurat el Consell del Barri del Besòs. Tot una prova de foc, us puc assegurar, però me n'escolta pena. I ara en breu presentarem el preconsell del barri de Sant Joan. Falta molt poquet. I la sortida de les reivindicacions, tenim la plataforma de la mina, que lluita per acabar la transformació del barri. La plataforma de les tres ximeneies, que treballa activament pel futur d'aquests icones. I en surt una nova plataforma, molt activa, la part de dos. Jo vull també tratar un premi. Lluita i reivindicació dels drets de les persones per l'habitatge, per la pobresa energètica, per la dignitat de les persones, per la justícia social. Fruit d'aquesta reivindicació, l'Ajuntament, com sabeu, signa un conveni d'acord de ciutat. Doncs estàvem tots junts, tots plegats, tots els grups polítics. Recordo quan va venir la Berta, que és la més bonica, i la Rocío, que tenim allà les atletes, que avui recullem el premi, i ens vam proposar fer aquest acord. Fixeu-vos el que sigui. Tot un procés gairebé impossible, perquè el consistori té un equip de govern d'esquerres, però la corporació municipal està representada per molts grups polítics i tots es van posar d'acord per tal de dur a terme aquesta iniciativa que la Pau de Sos en el seu dia ens va fer arribar. I tots junts, fins allà on puguem, amigues, dic als dos representants, perquè no està de la nostra mà, perquè nosaltres com a institució local de vegades no podem anar més enllà, però sí que ens trobeu sempre en la lluita diària, això segur. I una altra nova associació que surt degut a la crisi, l'Associació d'Aturats de Sant Adrià.
el treball de la comunitat, el dels barris, avui també premiat en aquesta edició, el moviment veïnal a través de les seves associacions. I ara començarem a treballar un tema molt important també des del civisme. Per les regidories passaran la regidora de civisme i mediació amb les associacions per tal de treballar tot plegat aquest tema que és tan important, el respecte, la convivència, fer-ho tots conjuntament. I no voldria deixar-me pas a l'amic ciutadà que vàrem instaurar l'any passat. Votacions de ciutadans anònims que ningú els coneix perquè la societat civil, la que esteu representada en associacions, es coneixen. Però hi ha molta gent que fa moltes coses en el dia, no ho sabem. Doncs bueno, aquesta ha estat una oportunitat. I ha estat una gran sorpresa, sabeu per què? Perquè resulta que a través de la web hem tingut més de 3 candidatures i més de 3.000 votacions, molt empatades, però més de 3.000 votacions a través de la web. Això és orgull també. Avui coneixereu el banyador. D'així, per tant, ens hem de sentir orgullosos del nostre teixit associatiu. I el més important, no els premien els polítics, no els premia l'Ajuntament. L'incentiu és que ho feu vosaltres mateixos. Reconeixeu la tasca de l'altre. Això és el que fa el gran. Això és el gran valor que tenen aquests premis. Recordeu 86, la primera associació, 2014, més de 200 entitats actives. Això és orgull de ciutat. Una ciutat arrelada als seus veïns i veïnes, amb l'espírit de la ciutat oberta, acollidora i reivindicativa. Aquestes circumstàncies ens han fet ser d'una manera especial, ni millor ni pitjor d'altres ciutats, però diferents. Recordeu aquella campanya que som genuïns? Doncs ho som, perquè som magnífics. Per finalitzar, voldria plantejar el futur de tots nosaltres com una etapa que hem d'assumir entre tots i pujar un esglaó més, per poder treballar tots plegats per la comunitat, per les persones, per lo social, pel territori, ja que els temps són difícils. Us convido a estar tots dins d'aquests espais públics, que són els vostres, que són de tots, aportant les noves formes i idees i participant i aportant consciència en el que ens afecta a tots, a l'entorn més immediat. Només sumant i sumant tenim aquesta força. Volem incorporar totes les opinions, també des de la crítica, amb respecte i amb el debat, com diem i com fem en el Consell del Besòs. Fem-ho, doncs. Al Twitter, a la xarxa social de participació ciutadana, hi ha una cita del Nelson Mandela. Todo parece imposible hasta que se hace. Doncs fem-ho i fem-ho tots junts. Gràcies, equip de l'àrea de ciutadania. Àrea de participació ciutadana. Protocol, comunicació, avui també via pública, protecció civil i policia local. Gràcies a la comissió de treball que ho ha fet possible, amb les noves propostes que heu tirat endavant, pel temps que heu dedicat, a la Coral de Sant Adrià, al grup Solidaris Lora, a l'Associació de Dones de Sant Adrià, al Club Esportiu Intrèpid Seitons del Barcelonès, a l'Associació Juvenil Barnabites i gràcies a empreses patrocinadores, mestre Joan Palet, gràcies Isaías, gràcies Maria. Gràcies per la vostra atenció, de veritat. Ara reclamaré aquí, a l'escenari, la figura de l'alcalde. A més, començarà la cerimònia oficial de la 6a edició dels Premis Ciutat de Sant Adrià. Alcalde, sisplau, endavant. Gràcies, senyor Marcuello. Bé, comencem. Podria aclarir que ara se'ns lliuraran els símbols d'aquests premis, que és l'Skyline de la ciutat, el diploma acreditatiu i amb els que vol representar els ciutadans i Sant Adrià fent un reconeixement públic de la seva tasca. Començarem per l'àmbit categoria ciutadans, aquesta que la regidora feia referència a la participació a través de la web. En aquest àmbit han estat 3 les candidatures presentades i totes s'han votat a través d'aquesta web municipal, com deia ja la regidora anterior. Per tant, es lliura el primer Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 a la categoria de ciutadans, per la seva tasca com a autor, impulsor i ideòleg del projecte internacional PFB
pon una foto en la calle. Per apropar la cultura, la fotografia a tothom, el senyor Juan Carril Márquez, sisplau. Lliuren l'alcalde de la ciutat, el senyor Márquez. Gràcies, senyora Marcuello. Passem al següent, i per això necessitem la col·laboració del guanyador de la cinquena edició de l'àmbit de l'esport modalitat entitats, el senyor Miquel Tarragó, en representació del CUP d'Escacs Sant Adrià. Sisplau. També, per lliurar aquest premi, demanem la presència aquí a l'escenari del senyor Pedro Rivero Hidalgo, president de l'àrea de Governació, Serveis Centrals, Promoció i Educació. Bé, i ara que estem tots, ens falta el guanyador. Per la tasca i promoció de l'esport del ciclisme a la ciutat de Sant Adrià, i més concretament al barri del Besòs. I per la seva trajectòria en aquesta ciutat, lliurem el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014, àmbit esport i lleure, apartat d'entitats, al Club Ciclista Besòs. Recull el premi del senyor Antonio Castilla, president. Moltes gràcies, senyor Rivero, senyor Tarragó, moltes gràcies. Bé, tornem a demanar el guanyador de l'edició anterior en l'àmbit d'esports persones, el senyor Eduardo Espelleta Martínez, sisplau. I també, per lliurar el premi, demanem la col·laboració de la senyora Filo Cañete Carrillo, regidora delegada de Recursos Humans i Promoció Econòmica. I això? Per la implicació personal i professional en l'esport local. La gestió realitzada en la unificació dels clubs de bàsquet masculins de la ciutat. Per la labor com a directiu de la Unió Bàsquet Sant Adrià, es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 en l'àmbit de l'esport i lleure apartat persones al senyor Artur Saloni Cañé. Thank you.
moltes gràcies, senyora Galleta. Moltes gràcies, senyor Estelleta. Bé, això va bé. De moment no m'he equivocat. El que passa és que eren més curtes dos premis, però bueno. Ara necessitem el guanyador de l'edició anterior de l'àmbit de cultura apartat d'entitats, a la senyora Elvira Rovira en representació d'UNESCO Sant Adrià, sisplau. I també, per lliurar el premi d'enguany, demanem la col·laboració de la senyora Irene Aldaver González, regidora delegada de Solidaritat i Polítiques d'Igualtat. Es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 en l'àmbit de cultura, apartat d'entitats, per la promoció de la música amateur i l'organització d'actes amb la ciutat i la seva implicació a l'associació MUSA, Músics de Sant Adrià. Recull el premi la senyora Mia Carvajal, presidenta de l'entitat. Gràcies, senyora Albert. Gràcies, senyora Rovira. Bé, ara el següent, aprofitant que tenim aquí la senyora Rovira en l'àmbit de cultura, demanem la presència a l'escenari de la senyora Ruth Soto García, regidora delegada d'Urbanisme. Amb l'àmbit de cultura apartat persones, per la seva implicació en el món cultural, la recuperació i docència d'arts culturals tradicionals que el treball dintre de la seva associació, a la senyora Maria Martínez Navarro, de l'associació Puntaires de Sant Adrià. Gràcies, senyora Soto. Gràcies, senyora Rovira. Bé, continuem. L'únic que ens ha quedat és el tema del sol, però us prometo que les prediccions hi havia núvols avui, eh? Avui hi havia núvols. Demano la presència del guanyador de l'edició anterior en l'àmbit Societat Activa, apartat d'entitats, a la senyora Assumpta Inglada en representació de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. Sisplau. També demanem la col·laboració del senyor José Luis Martínez Cardoso, president de l'àrea de territori. Thank you.
Per tant, es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 en l'àmbit Societat Activa, apartat d'entitats, per la seva implicació i lluita en les reivindicacions socials i solidàries, a la PA, PSOS, Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Recull el premi la senyora Berta Martínez García en representació de l'entitat. Gracias, señor Cardoso. Gracias, señora Inglada. Abans de lliurar el següent àmbit, us haig de dir que les candidatures guanyadores en aquest àmbit en concret han estat dues igualades, per tant, s'entregaran del mateix apartat dels dos premis següents. M'agradaria que ens acompanyés a l'escenari el senyor Manuel Bautista Baños, que va ser el guanyador de l'any anterior en l'edició Societat Activa apartat Persones. Gràcies, senyor Manuel. Molt estimat al barri del Besòs. I per lliurar també demanem la col·laboració de la senyora Fina López Navarrete, regidora delegada de Mediació i Civisme. Bé, si ja hi som tots, es lliurarà el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 amb l'àmbit Societat Activa apartat Persones per la tasca realitzada en favor dels col·lectius veïnals i el seu esperit reivindicatiu i de lluita com a adrianenc, el senyor Francisco Crespín Gómez, de l'Associació Veïnal de Sant Joan Bautista. Gracias, señor Bautista. Gracias, señora López. Bé, continuem. El segon d'aquesta categoria també ens ajudaria el senyor Bautista, perquè són dos i ell va ser una l'any passat. I demano la col·laboració del senyor Jesús Ángel García Bragado, regidor i portaveu del grup municipal del Partit del Popular. Estem preparats? Bé, es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 en l'àmbit Societat Activa apartat Persones pel seu compromís amb les entitats de veïns del barri, per la tasca realitzada a la xarxa veïnal al barri del Besòs i de tota la ciutat de Sant Adrià. El guanyador és senyor Eduardo Araujo García, de l'Associació de Veïns Besòs Sant Adrià. Thank you.
Moltíssimes gràcies, senyor Bautista, senyor García Granado. Ara demano que ens acompanyi el senyor Bonaventura Omatell, que va ser el guanyador de l'any passat en l'àmbit serveis a la ciutadania apartat persones. I per lliurar el premi d'enguany demanem la col·laboració del senyor Gregorio Belmonte Ferrer, regidor d'Educació i portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 en àmbit serveis a la ciutadania apartat persones per la feina realitzada amb nois i noies de la ciutat, la dedicació i reconeixement del dret de les persones amb discapacitat i la participació activa en el teixit associatiu de la nostra ciutat, el senyor Manuel López López, gerent de Provisa. Hoy aquí, me lo mereces. Gracias, señor Belmonte, gracias, señor Matei. Seguim, ja ens queda poquet, eh? Demano la col·laboració del senyor Enric Trit en representació de la Federació d'Associacions de Veïns de Sant Adrià, que van ser els guanyadors de l'edició anterior en l'àmbit de serveis a la ciutadania, apartat d'entitats. Senyor Trit, bon dia. Demano també la col·laboració de la senyora Mireia Hernández Fernández, regidora i portaveu del grup municipal de Convergència i Unió. Bé, ara sí. Per tant, lliurem el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 àmbit serveis a la ciutadania apartat d'entitats per al servei prestat als ciutadans i el sentiment de voluntarietat amb compromís, sensibilitat i solidaritat. El guanyador ha estat l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Sant Adrià. Recull el premi el senyor Carlos Rafero, secretari i cap de secció de l'associació. Gràcies, senyor Pit, gràcies, senyora Hernández. Arribats a aquest punt, m'agradaria presentar-vos a la Maria Ballesteros, l'Àngel Reza, en Joan Miró i en Joan Palet. Són els components del grup.
Ara demanarem que també col·laborin en el lliurament la senyora Benjo Martí Matas, regidora i portaveu del grup municipal de Plataforma per Catalunya, i la senyora Pepi Pérez Contreras, regidora delegada de Mitjans de Comunicació, Audiovisuals i Infància. Lliurem el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 amb l'àmbit persones otorgades, perdó, premis otorgats per l'alcalde per la seva aportació al barri per esdevenir espais més solidaris, més justos i més amables per conviure i tots. A la senyora Ángeles Muñoz Espósito, sisplau. She's denser than a diamond necklace. She's colder than a toilet seat. She's lazy like a dog on Sunday, but you're the one who's on the leash. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. Gracias, señoras Martí y Pérez. Ara demanem la col·laboració aquí a dalt de l'escenari de la senyora Lori Ocaña Jiménez, regidora delegada de Benestar, Famílies i Immigració, i el senyor Hugo Ferrer Sáenz, regidor delegat de Cultura i Joventut. Bé, per tant, lliurem el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 a l'àmbit d'alcalde per la seva implicació a la vida de la ciutat, participant i organitzant diferents iniciatives tan diverses des de promoció econòmica fins a campanyes solidàries. La guanyadora ha estat, en aquesta edició, la senyora Maria Teresa Blasco Mercè, directora de l'Escola EDIS. Took a walk in Silver Springs. I didn't even say a thing, and then it all just disappeared. I was there. Gracias, señora Ocaña y señor Ferrer. El següent premi demanem que pugin a l'escenari les senyores Laura Rodera Felip i la senyora Desiree Aguilar Molina, totes dues regidores del grup municipal del Partit Popular. Per la seva aportació i entrega durant els últims 35 anys a la comunitat a través de la seva entitat, el Club Petanca Amigos de Covasa, es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià en l'àmbit persona, perdó, en l'àmbit alcalde, al senyor Julián Fuentes Urrubia. I just started watching the rain.
just how brave. Moltíssimes gràcies, senyora Rodera i senyora Aguilar. Bé, ja estem en l'últim premi d'aquest últim bloc. Abans de res, recordar-vos que avui és el dia de la Montserrat. Si coneixeu alguna, feliciteu-la, eh? No us oblideu. Demano la presència a l'escenari del senyor Gregorio Camacho, alcalde, regidor delegat de Medi Ambient i Salut Pública, i del senyor Òscar Marjalín Hernández, regidor no adscrit. Generositat, voluntarietat, treball incansable i compromís amb tots els que els demanen col·laboració amb ell en un moment o en un altre. Es lliura el Premi Ciutat de Sant Adrià 2014 a àmbit alcalde al senyor Salvisé Fadou Poza. Salvi! Ja tots els premiats d'enguany al seu lloc i abans d'enfilar la recta, l'última part d'aquest acte protocolari, anarem a escoltar una peça de Mozart interpreta el quartet Amic dels Clàssics i que se'n diu Minuet, i que és un minuet, perdó, de la serenata nocturna de Mozart. Per tant, us demano un aplaudiment per als amics del quartet que avui estan aquí. Amics dels Clàssics i també de Sant Adrià. Sou amics dels Clàssics i de Sant Adrià. Bé, per cloure aquest acte protocolari en aquesta 6a edició dels Premis Ciutat de Sant Adrià 2014, ens dirigirà la paraula a la cloenda l'il·lustríssim senyor Joan Callau Bartolí, alcalde de la ciutat. Sisplau, senyor alcalde.
Bon dia, amics i amigues. En primer lloc, si amb un Cervantes ja us diu un bon sant, és el dia del seu sant. Regidors, alcalde Vallès, alcalde Cito, ciutadans. En primer lloc, feu-vos agraïments. Agrair a tota la gent, als treballadors de l'Ajuntament, de l'àrea de participació de ciutadania, que ha fet que això vagi com una seda i vagi a la mar de bé. En segon lloc, agrair a l'amic Palet i al seu quartet la música, perquè normalment la música enlaira els esperits, i en el meu cas la música de Mozart més, encara. Després, felicitar a tots els guanyadors i les guanyadores, enhorabona pel vostre treball, més que pel premi, pel vostre treball. En un gran matí de diumenge, acabem de realitzar un acte de reforçament de ciutadania i d'exaltació de civilitat, en otorgar a entitats i persones la medalla de Sant Adrià. No hem fet res més que reconèixer en aquestes entitats i persones aquelles qualitats que admirem i que ajuden a fer més forta la nostra ciutat. Qualitats com constància, treball, esforç, generositat, companyerisme, responsabilitat, solidaritat, amistat, entrega, paciència i tolerància les trobarem en el conjunt dels premiats i premiades. Qualitats sempre bones, i més en els moments en què estem vivint i patint, que fan que la nostra comunitat, la nostra ciutat, sigui més forta, més cohesionada i, per tant, més justa. Un dels perills més grans que s'està produint en aquests moments, degut a la llarga crisi que patim, és el del trencament i fractura social. Com a efecte de la desigualtat de redistribució econòmica i de pèrdua de serveis i drets fins ara considerats universals, i que són la base de la igualtat d'oportunitats i de la justícia social. Per això, el treball i la dedicació de tots i totes les premiades és important, perquè el seu treball no arregla la crisi, ni fa que la famosa Prisma de Riesgo sigui més barata, ni provoca que les exportacions millorin o que el consum intern sigui l'òptim. Però fan una cosa molt important: fer que la nostra ciutat, que Sant Adrià, sigui una ciutat més cohesionada, més solidària. Sé que algunes entitats d'aquestes que estan premiades, a més de treballar perquè l'objecte de la seva entitat, les seves activitats tenen endavant, estan treballant i a veure la manera de com ajudar els seus membres que ho estan passant més malament. Són, per tant, models de civilitat. No són sants, això no. Sants no ho són. Són ciutadans que un pot posar d'exemple i de model. Crec que les persones que tenim un cert grau de representació i representativitat, des de la societat tenim el deure de fer o intentar que les coses funcionin i també de promocionar totes aquestes qualitats i virtuts que fan que siguem humans: la tolerància, el respecte i la justícia social. Com a alcalde, és allò que intento fer. I vosaltres, amb l'exemple del vostre treball al llarg dels anys, m'hi ajudeu. Perquè no, en aquesta vida no es tracta d'assenyalar el diferent perquè és diferent. No només perquè és un camí que porta a la ràbia social i a la violència, sinó fins i tot per egoisme. Perquè algun dia pot venir algú que t'assenyali a tu i aleshores ja no es fa tanta gràcia. Dies enrere, durant el dinar que vàrem fer i vaig tenir l'honor de compartir amb el president Pujol, el president Montilla i l'alcalde Cito, el president Pujol, en el moment de la conversa, deia, referència a Catalunya, que la voluntat de ser és el que havia permès sobreviure com a identitat allà pels temps. A la qual cosa l'alcalde Cito va fer una anotació dient que Sant Adrià també, i que en compte de tots els pronòstics continuava existint. Efectivament, Sant Adrià ha anat sobrevivint a situacions molt difícil, històricament parlant. Hem sobreviscut, com ha dit abans la Isabel, a la dissolució com a ciutat, al maltracte que el nostre territori ha patit. Això ha anat forjant el nostre caràcter com a ciutat, resistents i lluitadors.
perquè les qualitats de la ciutat no són elements etèrics. No existeix una ànima de la ciutat, existeix una ànima dels seus ciutadans i ciutadanes. D'aquests, ciutadans, tots vosaltres, els avui premiats, sou un magnífic exemple i per això com a alcalde de la ciutat i en nom de tot el consistori us vull donar les gràcies per l'exemple de ciutadania que representeu. Moltes gràcies i visca Sant Andreu! De Sant Adrià interpretaran la peça L'Adrianenca, l'himne oficial de la ciutat de Sant Adrià. Sisplau, posem en peu i escoltem L'Adrianenca. Gràcies.